La nostra empresa és, en tres paraules i una mica més, és sobretot sostenible. Hem treballat molt perquè el seu nivell de sostenibilitat estigui molt per sobre de les empreses de caràcter europeu, més grosses i més petites. Compromesa, perquè la sostenibilitat també s'ha d'entendre des d'un punt de vista social i també mediambiental, evidentment, i circular. És una empresa moderna, que la seva participació accionarial, sobretot, és una cooperativa, i per tant això vol dir desenvolupament rural i economia circular, amb la mesura doncs, que tot torna en els socis cooperativistes i vinculats, doncs, en els, sobretot, en el parc natural del Delta de l'Ebre, bàsicament. L'element clau era la producció en els parcs naturals i respecte cap a la naturalesa. El primer actiu del nostre balanç són, primer, els empleats, que és un intangible, i després el nostre objectiu mediambiental. No? Avui en dia l'EBITDA, és a dir, el resultat de l'empresa, és un factor clau. Hem de dir que el 67% dels productes que ens produïm estan fets en paper o en cartró, de boscos sostenibles. Jo crec que avui en dia qualsevol empresari, qualsevol diguem, organització empresarial que no centri l'activitat i centri l'atenció amb els seus equips, no té futur. No? I aquest intangible, aquest capital humà, no figura en els balanços. No? Des del primer culpable, que sóc jo de tot això, diguem, fins a l'últim operari que hi ha doncs, netejant la fàbrica, doncs, si el compromís d'aquesta gent no és total, malament anirem perquè aquests productes doncs, tinguin la qualitat que tinguin que tenir. A més, nosaltres actualment estem en un programa de Great Place to Work, que és una empresa, perquè volem que siguin les millors empreses, com a mínim, de Catalunya per treballar. No? Això costa molt de fer i és molt lent, perquè la gent ha d'acabar dient que jo tinc orgull de treballar normalment, no? Jo vull treballar normalment. Per aconseguir això són paraules majores, no? Però aquí estem matant-nos literalment per aconseguir que això sigui una realitat.